La Muntanyeta dels Sants ha sigut un any més l'escenari triat per a presentar oficialment la 63 edició del concurs internacional de paella valenciana de Sueca, que se celebrarà el 15 de setembre al Parc de l'Estació. I què millor forma que reivindicar la nostra gastronomia de la mà del nostre plat estrella? La paella, la nostra, l'autèntica, que sempre representa la nostra identitat, i què millor forma que menjar-la com abans, junts al voltant del caldero. La identitat d'un poble són moltes coses: la llengua, la cultura, les tradicions i, com no, la gastronomia. I molt més. Enguany, com a lema del 63 edició del concurs, tenim la identitat de la nostra ciutat, que gastronòmicament és coneguda arreu de tot el món gràcies al treball ben fet d'aquests 63 anys. La paella valenciana de Sueca està catalogada com a el plat més important a nivell d'internet buscat, no? Després de lo que és la pizza. Nosaltres a Sueca diguem de transmetre, i Toni i jo, en companyia de l'alcaldia, anem a donar tot el sí per a poder aplegar al quin continent que ens falta per a poder arreplegar-lo, que en aquest cas és Àfrica, que enguany tampoc hem pogut dur-lo, però que pense que en un futur immediat sí que el podrem dur, no? Anem a ser els mateixos participants que l'any passat, seran 3 de locals, 12 de la Comunitat Valenciana, 10 nacionals i 10 internacionals. Això no vol dir que l'any passat som 40 els participants, però no vol dir que l'any passat tinguérem que ampliar 45 per la gran demanda que teníem i perquè volíem que tots els països estigueren representats ací a Sueca. 63 anys d'història avalen aquest certamen, el més veterà de quan se celebren, amb un prestigi i ressò dignes de la seva rellevància. Un concurs més viu que mai, gràcies a l'esforç de l'equip que està darrere, amb la regidora Manoli Egea al capdavant, i que ha sabut, amb el pas del temps, regenerar-se, adaptar-se a tot tipus de circumstàncies, créixer i brillar, convertint de nou Sueca en la capital mundial de la paella i bressol per excel·lència de l'arròs. En els últims 4 anys s'han inclòs novetats per tal de millorar-lo més encara, però sense perdre mai la seva essència, aquella que es varen transmetre els nostres avantpassats i que tant d'orgull volem conservar com a tribut cap a tots ells. Aquesta edició té novetats importants que es van desvelar durant la presentació. Una novetat molt important que tenim enguany és que per fi anem a fer una semifinal a nivell de la Comunitat Valenciana. Un treball que, com bé ha dit el director del concurs, hem estat treballant diversos anys. Sempre ho diem així, estem treballant, però al final el treball ha donat el seu fruit i serà en Vinaròs. En Vinaròs, allí, com a màxim, estem mirant, encara no tenim el número exacte, però com a màxim n'hi haurà 30 participants, i d'aquests 30 participants, els 12 primers seran els que vindran a participar a la 63 edició del concurs internacional de paella valenciana de Sueca. També dir-vos que enguany anem a fer una semifinal en Japó, ja tenim el conveni firmat, serà un plaer també estar entre ells per veure com van a fer aquesta semifinal. El guanyador serà el que vindrà a participar al concurs i enguany també hem tancat per a l'any 2025. Jo sempre dic que costa molt fer una semifinal, no és qüestió d'organitzar-ho en mesos o en un any, costa moltíssim, però ja tenim parlat per al 2025 que farem una semifinal en Mèxic i una altra en Nova Zelanda. També es va presentar de manera oficial la imatge d'aquesta edició, obra del dissenyador local Jesús Sant Nicolàs. Un cartell que enguany hem apostat per un artista local, que el tinc per ahir amagaet, Nicolàs, Jesús Sant Nicolàs. Vull donar-te l'enhorabona perquè s'has plasmat realment el que nosaltres volíem. Pots estar orgullós de tindre aquest artista que tens dins de tu i, a més, de la bona persona que eres.
I res, vull explicar un poquet que el que hem volgut és tornar a la nostra època dels avantpassats, on, clar, se cuinava en una cuina com la que veieu ahir en el cartell, que, si us doneu compte, que és una reproducció de la cuina que tenim a la casa de l'ermita. Molta gent dirà, bueno, però és que les paelles no es cuinaven en les cuines, és veritat, les paelles se cuinaven en el carrer, fora, en la terrassa, en el camp, i es cuinaven a llenya, evidentment, però sí que hem volgut fer un collage de lo que és el més antic, que és la nostra cuina, la nostra gastronomia, i el més antic, que és la nostra paella valenciana. L'acte ha comptat amb la presència del director general de Desenvolupament Rural, Francisco José Benito, i el regidor de l'Ajuntament de Vinaròs, Josué Brito. Sueca tornarà a convertir-se en el millor referent a nivell mundial, d'allò que ens sentim tan orgullosos, la nostra cultura, les nostres tradicions i, en tot això, la nostra gastronomia. Sense dubte, vosaltres hi tindreu molt a veure. Per aquest mateix motiu, Sueca, en la vostra ajuda, tornarà a brillar més que mai amb el plat més característic de tots els valencians, com és la paella. A més dels agraïments a les persones implicades en el concurs, així com als patrocinis, en totes les intervencions s'ha fet referència al gremi d'hostaleria encarregat de l'organització i preparació del dinar, servit durant i després de la presentació.